Hola golafres, soc l'Albert. Avui farem una recepta de bacallà. Bunyols de bacallà. És una manera de menjar el bacallà que a tots ens encanta. Així rodonets, calentets, cruixentets per fora, tubets per dins. Bo! Ja veureu que fàcils són de fer. Anem a veure com es fan? I per fer-ho necessitarem un got de llet sencera. Ho he posat en aquest botet perquè es vegi bonic, però aquí hi ha un got, 150 grams de farina, que també es podria dir que aquí hi ha com un got de farina, 5 ous, 150 grams de mantega, un gra d'all, una miqueta de julivert, oli d'oliva que farem servir per fregir-los i uns 400 grams de bacallà. Nosaltres ja el tenim de salat. L'hem tingut un parell de dies en remull i l'hem canviat diverses vegades l'aigua. Aquí tinc uns lloms de bacallà molt preciosos, però no cal que siguin aquests lloms tan bons, Pot ser bacallà d'aquell esmicolat. Doncs anem a començar. Ara posarem un cassó al foc i posarem a bullir la llet i la mantega. He posat la mantega a dauets perquè sigui més fàcil desfer-la. Mira, ara que ja ho tenim bullint, baixaré una miqueta el foc i aniré afegint la farina tamissada. I l'anirem barrejant. Ho remenem bé perquè no facin grumolls. I anem remenant. Quedarà una pastota així, tota espessota, Però ja és el que volem, una mica. Ara la retirarem del foc i anirem afegint els ous d'un en un. I anirem remenant així perquè es vagin integrant en aquesta pasteta que hem fet. Doncs ara ja va quedant més amorosa així, Ja comença a semblar una miqueta la massa dels bunyols, però encara li queda molt. Cansa això, Bé, i seguirem fins a tirar els 5 ous. Ja ho tenim. Ara tallaré aquests trossos de bacallà en trossets ben petitons, però abans deixeu-me que us ensenyi el ganivet que em van regalar pel meu aniversari. Uau, xulíssim! Amb la forma aquesta, com de ganivet català. La meva iaia en tenia un semblant, amb aquesta forma. Guapíssim, ja veuràs tu que bé que cuinaré a partir d'ara. Mira, hauríem de començar per treure la pell del darrere, que es treu així de fàcil, estirant una miqueta, i el picarem ben picadet. El podeu picar en una picadora també, com vulgueu. Però així potser trobareu algun trosset de bacallà i donarà una sensació boníssima, ja ho veureu. I quan el tinguem tot picat, l'afegirem aquí amb la pasteta aquesta. I ho barrejarem tot. Picarem petitó també l'all i julivert. Ho afegirem a la massa i també ho barrejarem. Aquesta és la textura que ha de tenir. Ara penseu que no hi hem tirat gens de sal, però el bacallà és salat. El que hauríem de fer és tastar una miqueta. Està perfecte. Perfecte. I ara ja he preparat la fregidora i amb l'oli ben calent farem uns bunyolets més o menys d'aquesta mida i els posarem a fregir. És important posar-los amb força oli perquè quedin submergits i quan estiguin fets d'un costat els podem mirar de donar la volta fins que quedin ben doradets. Mira quina pinta que tenen ja. No poseu l'oli massa fort perquè si no s'us cremaran per fora i no quedaran fets per dins. Aquí potser hauria de baixar una miqueta el foc. I a mesura que estiguin fets, els anem traient i els anem posant en paper de cuina per eixugar una miqueta l'oli. I ja ho tenim, Han quedat boníssims. Mira que redonets, que bonics. Tubets per dins i cruixents per fora. Just com els volíem. No és per res, però espectacular.